Bona tarda. Puntualitat anglesa, són les 4. Sempre ens agrada començar puntuals perquè els que veniu a l'hora mereixeu aquest respecte. Ens presentem. Som la Marta i la Vicky, som les dues integrants del gremi, les que treballen per vosaltres, i avui parlarem una miqueta de la nova guia que van presentar el dia 26 a l'Agència de Residus de Catalunya, que aquesta nova guia surt d'un decret del 152/2017 que codificava amb el llistat europeu de residus els residus i les vies de gestió. Com tots sabeu, partim que aquí a Catalunya teníem les UVs, que eren les vies de valorització, i les TES, que eren les vies d'eliminació i de transport. Ara, actualment, hi ha una directriu europea que diu que les UVs i les TES ja no poden ser i són Rs de recycling i D de disposal, que són les que van a abocador, diguem-ne l'eliminació. A Europa, inicialment, parlaven d'unes 14 vies de gestió, ara han quedat amb 13 les vies de gestió, la R14 s'ha eliminat. Molts de vosaltres tenia autoritzada la R14, ara veureu a partir del 12 de març com ha quedat tot plegat i haureu d'estar molt, molt atents a les autoritzacions que us posen a vosaltres per quines vies us han interpretat que les vostres T62 o UV41 amb què es transformaven. Tot això forma part del que a l'agència li estan dient una reenginyeria de gestors, que vol dir que tots els que esteu dintre del registre de gestors i transportistes de l'Agència de Residus de Catalunya, en les vostres llicències estan actualitzant els codis LER i les vies. Enviaran requeriments a les empreses i els notificaran quines són les vies i els codis LER que ells han interpretat que teniu autorització. Vosaltres, òbviament, quan ho recolliu, podeu fer un recurs i demanar que us les amplien o que per algunes que us han autoritzat no teniu interès. Hem de vigilar molt perquè hi haurà vies que han interpretat que potser no les fem servir i ens interessaria o viceversa. A mi m'agradaria, abans d'entrar en matèria pròpiament dit, fer una miqueta un recull. Us vull informar que totes les sessions formatives que fem del gremi teniu un apartat a la vostra intranet on hi ha en el canal de YouTube, que les teniu aquí. Aquest és el canal de YouTube, ho veieu bé? Més o menys, no? I tenim més de 32 vídeos penjats. Hi ha des de com fer un full de seguiment itinerant a l'SDR, com fer un document d'identificació. Aquests vídeos els actualitzarem la setmana vinent. Farem uns nous tutorials perquè hi ha coses que han modificat. O sigui, el full de seguiment itinerant han anat modificant coses, el full de seguiment normal també, la fitxa d'acceptació també. I això que ho tingueu en compte perquè moltes vegades jo sé que la vida no ens dona i aquest és un recurs que podem veure a qualsevol hora del dia. I és una cosa que el gremi posa a disposició vostra. Després parlarem també de la correcta codificació del codi SLER, o sigui, la jornada jo ara us parlaré una miqueta de la correcta codificació del codi SLER i unes coses que estem treballant des del gremi que heu de tenir molt en compte i després la Marta incidirà més amb el tema de les vies de gestió. La correcta codificació dels codis LER és bàsic. O sigui, com tots sabeu, els residus es codifiquen segons la llista europea de residus. I la llista europea, això ve d'una directriu europea i ho marquen. I hi ha 20 grups. Aquí tenim una llista dels més importants. La majoria del que gestionem els gestors acostuma a ser un residu que comença pel codi 20, que és el dels municipals, el 200-301, que és el dels banals, per exemple, o els 19. Els 19 són els codis LER de tots els residus que surten de planta de tractament. Com el seu títol diu, són residuos de instalaciones para el tratamiento de residuos, plantas de tratamiento de aguas residuales e indústria del agua. Això us ho explico perquè actualment sabeu que el cànon de l'abocador ha pujat molt aquest any. De fet, tenim dos tipus de cànon a Catalunya. El d'industrials, que són 15,80 € i el de municipals, que són 41,50 €.
A part del concepte de gestió que carrega l'abocador. És a dir, portar un viatge d'una tonelada a l'abocador pot sortir sobre una mitjana de 90 euros si és residu municipal o d'uns 70 si és residu industrial. Hi ha una diferència substancial molt gran. Això us ho dic perquè ens hem donat compte que la majoria dels que esteu aquí esteu traient un residu que, segons una llista que l'Agència de Residus va publicar en el seu moment, se us està cobrant el cànon de municipal, encara que el vostre origen del residu pugui ser industrial. No sé, si no m'explico bé el que sigui, m'aixequeu la mà i rectifico. Vull dir, això és molt important, perquè nosaltres sí que gestionem residus municipals, com pugui ser el banal, no sé, el que recollim de la selectiva del paper i el cartró, però també recollim, per exemple, de la Nestlé. La Nestlé, quan fa iogurts, per lo que sigui, a l'envàs de plàstic dels iogurts té un excedent i nosaltres li gestionem. Allò és un envàs de plàstic i és un residu industrial. Si allò, per lo que sigui, no es pot valoritzar i ha d'anar acabant a un abocador, allò és un residu industrial i clarament haurem de pagar un cànon de residu industrial, que és de 15 euros amb 80. Però no sé per què, en el seu moment, l'agència va treure aquest llistat de residus assimilables a municipals, amb el qual ens cobren 41,50 euros amb tots els codis LER que surten en aquest llistat. Aquest llistat, perquè us feu una idea, ara el recupero, estan gairebé tots els... Estan gairebé tots els residus que tractem nosaltres. Clar, això és un problema. A veure, on està? Això és un problema, perquè estem parlant que hi ha una diferència d'entre gairebé 30 euros tonelada. Veu, si entreu a... Bueno, això us posarem una notícia en la intranet vostra i us deixarem tots els links del que estem parlant ara, vull dir, estigueu tranquils. Però si entreu aquí, o sigui, la majoria dels 16, pneumàtics fora d'ús, vehicles al final de la seva vida útil... A veure, si canvia de pàgina, aquí. Els 19, que són els nostres residus, majoritàriament a vosaltres us afecta sobretot el 19-12-12, que són altres residus, mescles de materials, com per exemple pugui ser el plàstic o tot això. Tot això ara estem pagant un cànon. Aquí hi ha una cadira, si vol? Vale. Perfecte. Estem pagant cànon de 41,50 euros. Aquesta interpretació que va fer l'agència no és infundada. De fet, hi ha una directriu europea que diu que un residu, per molt que sigui recollit en l'àmbit municipal i es passi per vies de tractament, no perd la condició de municipalitat. És a dir, la basura que jo genero a casa meva, per molt que la passi per línies de triatge i la separi, sempre serà municipal perquè és de casa meva. Però el residu de la Nestlé, que parlàvem abans per dir qualsevol nom, és plàstic i és industrial. El problema és que quan ho entrem a les nostres instal·lacions, a passar de que ens pugui entrar amb codi de residu industrial, nosaltres el barregem amb el residu municipal perquè operativament ho posem tot a la fossa i d'allà ja passen les línies de triatge. Aleshores, l'agència s'escuda en què quan fem el triatge no ho fem diferenciant industrial o municipal i per això ens cobren el cànon de lo més restrictiu. Nosaltres això ja ho hem posat en coneixement de l'agència perquè fins ara els dos cànons estaven més o menys a la part, però ara hi ha una diferència molt bèstia, 28 euros la tonelada, i això a vegades per vosaltres pot marcar la diferència entre guanyar o perdre un client. I aquí ve el que és molt important tenir correctament codificats els codis de residus. Històricament, la Nestlé, per posar un nom, qualsevol altre de productor, quan es va fer la seva llicència d'activitat, va detallar quins residus treia. Com que era molt fàcil posar que els residus que treia eren residus amb codi 20, que són els d'assimilables a municipals, molts han tret residus de municipals, perquè al final tothom genera brossa com la que generem a casa nostra. On està la vostra tasca i el valor afegit que podeu fer és assessorant els vostres productors de que codifiquin correctament aquells residus, perquè tots els residus que no siguin codi 20 tenen l'opció de pagar cànon d'industrial. Penseu que ara ve un canvi, o sigui, ve un canvi a nivell econòmic i sobretot de gestors. Nosaltres, la Marta i jo, que
tenim una posició molt privilegiada perquè realment us veiem a tots i anem a les empreses i tal i tenim molta distància, però veiem el mercat, el que hi ha. Hi haurà molts gestors que la normativa ens està encursetant tant que potser no podreu seguir fent un servei integral com el que esteu fent. Per tant, haureu de tenir algun tret diferenciador per poder ser competitius. I això passarà pel valor afegit que doneu en els vostres productors. El productor el que vol és que el gestor li faci la gestió dels residus i no preocupar-se d'ells. Perfecte, jo t'ho faig. El que passa és que el residu que genera aquest productor necessitem per nosaltres, perquè ens surtin els comptes, que sigui un residu de qualitat. I heu de començar a mirar de canviar el xip per parlar amb el productor, per intentar educar-lo de com segregar correctament i com fer correctament un residu perquè a vosaltres us entri bé. Perquè, entre d'altres coses, d'això depèn molt el cànon, del que no es pugui valoritzar. I si codifiquem correctament un residu que a priori podia ser assimilable a un 20, que és el dels municipals, tindrem molt guanyat. Bueno, 28 euros, perdó, amb 80 la tonelada. I això, al cap de l'any, són molts diners. Tornant a com es fa la codificació, això, com he dit, això ho tindreu i ho podreu estudiar, però és bàsicament, sentar-te amb el productor i dir, a veure, realment quin codi de residu tu estàs fent. O sigui, la Nestlé en aquest cas, si fa el tema dels envasos i tot això dels iogurts, podria estar classificat dintre d'un 15 perfectament, perquè són embalaje, absorbentes, trapos de limpieza, materiales de filtración, ropes, són embalatges al final. O en el 16, que són els residus no especificats en cap altra normativa. El que ens diu el catàleg, que aprofito ja i si us fiqueu en la web de l'agència el teniu descarregable en PDF, el catàleg aquest s'estructura en dos llibrets. Un llibret que és verd, que és el dels residus, i un llibret que és taronja, que és el de les vies de gestió. En el PDF, si aneu a l'agència, us en donaran. En el PDF, per això, teniu aquí a la banda esquerra com una espècie de mapa interactiu on podeu anar trobant més ràpidament el que busqueu. La veritat és que, com a opinió personal, és una guia que està bastant ben redactada. I de les al·legacions que vam fer, van haver-hi 900 i pico al·legacions. Les nostres les van acceptar totes, excepte dues que les van acceptar parcialment. I el parcialment vol dir que incidíem molt en que en els fulls de seguiment, per exemple, es poguessin posar dos tipus de vies de gestió, perquè quan tu vas a buscar un residu, moltes vegades hi ha una part que valoritzes, però una altra part que va a abocador, demanàvem que ens deixessin posar aquestes dues vies i ens han dit que no. I això és el que ens han desestimat, però perquè consideren que no és del catàleg aquesta al·legació, sinó que és del funcionament dels fulls de seguiment. Aprofito també per dir que estem molt darrere i molt a sobre de que un SDR sigui un SDR fàcil i que el puguem fer servir tots i que vagi bé, no com l'SDR que tenim actualment, que va una miqueta com a pedals. També aquí teniu també el procediment de com codificar els residus. Bàsicament diu els grups dels residus i quines són les opcions per fer-ho. Heu de tenir en compte que el capítol 16, per exemple, que és el que més ens interessaria a nosaltres, és, diguem-ne, de l'última opció que s'ha d'escollir. O sigui, hauríem d'intentar triar del residu del productor tots els altres codis abans del 16. Però, tot i així, sempre hi ha una motivació per catalogar com a 16. De totes maneres, també, si teniu algun dubte, podeu mirar en el format digital també apareix i us surt un procediment de com codificar correctament, perquè us ajudi una mica. I si teniu qualsevol dubte o no veieu com fer-ho o teniu un dubte d'alguns en concret, truqueu-nos perquè us podem ajudar amb això. També tenim un problema que és generalitzat, que és que hi ha una demora important amb l'aprovació de les fitxes d'acceptació i les notificacions prèvies. Hi ha gent que les heu presentat i triguen entre 10 i 20 dies en acceptar-vos o més, una fitxa d'acceptació. Nosaltres això ens hem queixat al director, ens ha dit que són conscients que hi ha aquesta problemàtica i, clar, igual que ens hem queixat també els hem preguntat a veure com ho podem fer perquè realment
l'aprovació sigui més fàcil. I ens han dit que moltes de les fitxes d'acceptació les rebutgem perquè la caracterització bàsica no està ben feta. Aquí nosaltres us posem unes pinzellades de què ha de contenir una caracterització bàsica. La primera és la font i l'origen del residu, la declaració de la impossibilitat de reciclatge o valorització del residu, en el cas que es pugui valoritzar, la informació detallada sobre el procés de producció del residu, que inclogui la descripció i característiques de les matèries primeres i dels productes, la descripció del tractament previ o una declaració dels motius pels quals el tractament no es considera necessari, les dades sobre la composició majoritària del residu i sobre el comportament de lixiviació, si s'escau, les caracteritzacions dels residus, això és tot una llista, no? Coses que ens hem trobat, que, per exemple, ara en les fitxes d'acceptació pels envasos us estan demanant també fotografia. I dius, jo la fitxa d'acceptació em dura 3 anys, la fotografia l'adjunto per aquest viatge i la fotografia és aquesta, però al llarg de 3 anys és obvi que poseu la fotografia que us vingui en el moment de fer la fitxa d'acceptació, però no poseu la mateixa fotografia d'envasos per totes les fitxes d'acceptació que feu aquell mes, perquè sí que s'ho miren. Sí que s'ho miren i ens hi hem trobat. Clar, quan tingueu alguna fitxa d'acceptació que realment veieu que hi ha algun problema, que no us l'accepten, que tal, i vosaltres sapigueu de bona mà que heu fet tot el procediment correctament, ens envieu un mail. Escolta, Marta, Vicky, mira, que tenim aquesta fitxa d'acceptació, que a veure què passa amb això. Intentarem desencallar-lo perquè ja ho hem fet amb altres d'allò. El que passa és que també quan a nosaltres ens diuen no, és que aquest gestor m'ha adjuntat la mateixa fitxa i la mateixa foto dels envasos en les últimes 5 fitxes d'acceptació. Home, a veure. Penseu que és la mateixa persona la que s'ho revisa. És una persona que està fent totes, aleshores és fàcil que se'n recordi. Heu de tenir molt clar que la caracterització bàsica no és una analítica i prou, i heu de tenir també en compte que en els codis LER, que això no ho he explicat, però hi ha un codi mirall, és a dir, el mateix residu pot tenir el codi per residu perillós o residu no perillós. Òbviament, tot el que atanya al residu no perillós és molt més senzill, però a vegades és residu perillós i no hi ha més tutia que classificar-lo com a perillós. L'informe de caracterització ha de ser d'una mostra representativa. O sigui, a veure, arribat a aquest punt de la vida dels residus, que ja portem uns quants anys de legislació i tot això, els tècnics de l'agència també saben de residus. Si tu els estàs dient que una fitxa d'acceptació l'estàs movent per un tipus de residu i li fas una mostra de la part més bonica d'aquest residu, veuen que és una mostra que no és significativa, no? I sobretot que ha de ser per una entitat acreditada. CGS, DECRA, Boreal Veritas, aquests que vosaltres ja tenim contacte. Nosaltres, com a gremi, hem fet com de central de compres i ja, perquè us abarateixin els costos d'aquestes caracteritzacions, ja està funcionant amb el tema del paper i cartró. Si voleu més informació en aquest sentit, ens envieu un mail també, perquè us vam passar una comunicació a tots en el seu moment, però ens ho torneu a demanar i us ho tornem a enviar, la persona de contacte. I bàsicament, en quant a les fitxes d'acceptació és això. Ja et dic, o sigui, el gremi estem per vosaltres, si teniu algun problema, que se us encalla alguna cosa, el que sigui, ens ho dieu, intentem intercedir i que tot avanci. Digue'm. Però l'analítica aquesta ja funciona com a caracterització, no? Home, doncs si dintre de l'analítica ja hi ha una caracterització bàsica, jo això no... Vale.
Això ho traslladarem i ens queixarem, perquè si dintre de l'analítica ja contempla una caracterització bàsica, no entenc per què la duplicitat d'això. Clar. Bueno, però et refereixes a la caracterització bàsica del productor, en aquest cas. Ja, però és que moltes vegades, clar, sí, en el teu cas sí, però hi ha hagut gent que no és el mateix residu. No, que han declarat el productor canviava un residu i després el canviat és una altra cosa. Del gestor. Ja, no, a mi l'únic que em balla és, l'única explicació que li puc trobar és això, que potser s'hagin trobat en casos que potser el gestor declarava que era una cosa i després el productor declarava que era una cosa i després el gestor declarava que era una altra. Bueno, ho comentarem i us passarem una circular amb això també, perquè és prou important, realment. Preguntarem la motivació i demanarem a veure si es pot unificar tot això. Sí, totalment. Sí. Us enviarem una circular amb això, perquè jo desconeixia això. Vale. Més? Els que tenen fitxa d'acceptació. Els residus perillosos i els codis 200-301, que segons el Real Decret de Trasllats, el 180-2015, han d'anar acompanyats o d'una notificació prèvia o d'una fitxa d'acceptació. Sí. Bueno, clar. No. A veure, els banals, els 200-301, el que diu el decret de trasllats és que han d'anar acompanyats de notificació prèvia. Vale? Sí. Vale. Sí? Sí. En el cas d'eliminació, crec que és només... En el cas d'eliminació, perdoneu. En el cas que vagi a abocador. Sí, perdoneu. En el cas que vagi a abocador. Les que van a valorització, hi ha algunes que sí i hi ha altres que no. Sí? Una altra cosa de les que falla a les fitxes d'acceptació i ens diuen que solen demorar-se a les aprovacions per això és que no es posa la nova via de gestió. Que és probable que poseu l'operació que sigui, la V o la T, però després no poseu la R o la D correcta. Llavors, normalment us demanen, escolta'm, sisplau, posa'm la R o la D correcta per aquest codi, que ara ja veureu que amb la nova guia ho tindreu més fàcil, però molts cops es demora per això, perquè no hi ha resposta, no es modifica i llavors estan esperant a que vosaltres feu aquesta acció. Si en el moment que tingueu alguna cosa que queda encallada, pregunteu-nos-ho. Sense la via no deixa seguir. Sí, però... Exacte, aquest és el problema, que està mal posada. I llavors s'ha de rectificar. El que també... Digues, sí. Bueno, sí. Clar. A nosaltres... Això és una cosa que ha de canviar, ha de ser molt més ràpid. Això és una cosa que ha de canviar, que ha de ser molt més ràpid, però de moment s'ha de tornar a fer, i si no es quedarà parada, i no t'ho tornarà a reclamar, tampoc. Clar, nosaltres el que ens van dir el dia 26 és que molts fulls de seguiment que van associats a una fitxa d'acceptació
si tu en aquell full de seguiment ja estàs posant la via de gestió amb la via i la subvia, amb les R's i les D's, tu actualitza automàticament en la fitxa d'acceptació. Totes les fitxes d'acceptació que s'hagin obert, que estiguin vigents, encara que estiguin obertes amb la nomenclatura antiga, són vigents. O sigui, només els fulls de seguiment que pengin d'aquelles fitxes d'acceptació, si els modifiqueu en allà, ja es modificaran en la fitxa d'acceptació. Jo ho he provat i no em deixa modificar la via de gestió al full de seguiment. Si jo agafo una notificació per fer un full de seguiment, no em deixa modificar la via de gestió. Ho estic aprovant ahir. Vale. I és la mateixa via de gestió, en teoria? És l'equivalent? Sí, jo tinc una i veig que ara està malament, l'he volgut canviar i no em deixa el full de seguiment canviar. Però perquè estarà signat? Sí, clar, la notificació ja tinc No, el full de seguiment. Doncs llavors, segurament serà una incidència o hi haurà algun problema amb l'operació que has indicat. Si vols, envia'ns una captura de pantalla i nosaltres ho movem, i mirem a veure què ha passat aquí. Perquè en teoria automàticament s'haurien de canviar. Clar, això és la teoria, clar. Ja sabem que l'SDR funciona a pedals. Clar. Doncs ens mirem aquest cas concret a veure què ha passat. De totes maneres, hem d'intentar fer una miqueta de canvi de xip i actualitzar-nos. Sí. Això seguirà, seguirà durant bastant temps. Però perquè hi ha molta gent que demana que convisquin la nova via de gestió amb l'antiga. Sí, hi haurà un temps de transició. També ens han dit que a partir del 12 de març l'SDR estarà 100% actualitzat amb el catàleg aquest nou. El que és molt útil és que a dintre del PDF, aquí, sí, aquí, en la primera part, hi ha una taula d'equivalències. En la pàgina 53, teniu preguntes? Sí? No? En la pàgina... Sí? Està vigent. Aquest és el definitiu ja. Sí. I val a dir que han acceptat moltes de les al·legacions que hem fet. Aquest està vigent des del 26 de febrer. Els canvis que hi ha hagut de les vies d'operació noves, les R's i les D's, es farà a l'SDR a partir del 12 de març. I es farà aquest canvi que en teoria ja es feia amb les noves vies d'operació, però actualitzat. I llavors, quan aneu a buscar la codificació LEEP, també tindreu la prioritat de les vies de gestió. Quina és la prioritat que ells consideren que s'ha d'aplicar en aquest residu? Però no anem tan ràpid. Sí. Mira, en la pàgina 54 del document de la guia en PDF teniu una taula d'equivalències, amb la qual cosa, no sé, si jo soc un T62, centre de transferència i de recollida, vinc aquí a la taula d'equivalències i miro, jo tinc autorització per R1301, que és emmagatzematge. La R13 normalment sempre és per RAES, En aquest cas en concret, heu de tenir en compte que abans hi havia més vies de valorització i d'eliminació com a T62 puro, per dir-ho d'una manera. Ara es quedaran la R1303, la D1501. R1301, R1302 es queden per RAES. I la R12 és una R que és comú a totes les vies de gestió. És a dir, per molt que aquí a la taula d'equivalències veieu que hi ha les R13, les Ds i tal, la R12 és comú per totes. O sigui que tots dintre de l'aplicatiu podreu clicar la R12. Sí? Ja? Bueno, hem dit moltes dades. Sílvia. Sí? Sí? Sí, pels metalls, ara mateix estan considerats com a per metalls específicament R0401, R0406.
A part de les Rs12 que es poden fer de separació i fragmentacions i tal. Això és el que us comentava la Victòria abans, que el que faran és una revisió de totes les llicències. I llavors us diran, us requeriran, us diran, escolta'm, per tu crec que les equivalències serien aquesta, aquesta i aquesta. Que és quan haureu d'estar molt al tanto, perquè és probable que hi hagin algunes Rs12 que us interessin que estiguin, perquè vosaltres normalment quan teniu un T62 no feu un T62 només, sinó que si veieu alguna cosa que es pot valoritzar o que es pot separar, és el moment de demanar-ho. El problema és... Deien que estaria a l'agost. Sí, però ja ho veurem. Això és la reenginyeria aquesta de gestors famosa que parlen. També en aquest sentit, o sigui, heu de ser molt conscients que si esteu autoritzats per un centre de transferència és compro, emmagatzemo i venc. No classifico. Aquí és on heu d'estar, perquè la majoria de vosaltres, tot i que només esteu autoritzats com a centre de transferència, feu una classificació. Perquè és lògic, és on us hi guanyeu la vida, amb això. Doncs, aprofitant aquesta avinentesa, que us posin les Rs de classificació, també. Perquè és que si no, el problema és que ara mateix esteu fent la documentació moltes vegades en paper, però quan tot sigui digital, d'aquí 2 anys, no ho podreu fer-ho. I si ara ja us avanceu i ja us autoritzeu per això, ho tindreu més fàcil. Sí. Han eliminat la resta, sí. Clar, amb el tema de les notificacions prèvies, fitxes d'acceptació, era el que us comentava abans la Vicky. A partir del 12 de març, cada cop que obriu un document, tant sigui document d'identificació com full de seguiment que estigui associat a aquestes autoritzacions, en teoria, quan feu el primer i vosaltres ja tindreu clar quina és la via de gestió que fareu, o que farà el gestor final o el gestor destinatari, llavors es canviarà automàticament en aquesta fitxa d'acceptació notificació prèvia. Si no ho fa, és una incidència, que llavors haurem de demanar que es faci correctament. El que us comentava la Vicky també és que la R14 ha desaparegut i s'ha convertit en R0414 per als metans, inclosos els RAEs, i després tindreu R0314 en el cas d'orgànics. Tot això és preparació per la reutilització. En el cas d'orgànics, que podria ser plàstic, paper, envasos, etc. I R0514 per inorgànics, que serien els bidons de vidre, BFUs, etc. Aquí també teniu el que us comentava la Marta, en aquesta foto d'aquí on veieu la fletxa, sempre dintre, a l'esquerra hi ha el codi LER, el 150105, que en aquest cas són envasos. Us diu les vies de gestió, que són la R3, R4, R1 o les de disposició a abocador, que són la D10 i la D05. Dintre de les opcions de valorització, veieu que a la dreta hi ha 1, 2, 3 i 4. Sempre prioritza la 1, òbviament, després la 2, la 3 i la 4. Aquí això té una incidència directa amb vosaltres perquè és possible que si esteu posant el paquet residu, potser l'última via de valorització, la R0101 de valorització energètica, és possible que us demanin de l'agència per què esteu fent valorització energètica d'aquest envàs si hi ha 2 vies de gestió anteriors que es podrien fer. Aquí feu la motivació. A vegades ens hi hem trobat, i ja us hi heu trobat molts, en què quan sou un centre de transferència de bateries, jo sóc un gestor petitet de bateries, recullo les bateries i li porto a un altre que és intermig. Sobretot això passa fora de l'àmbit metropolità, perquè els gestors estan molt segregats i potser és qüestió de preu, això. O sigui, si jo recepciono les bateries i pago 2 euros, potser n'hi ha un que per sobre que me les paga a 3. Jo les recepciono, les pago a 2 i després li envio un que les paga a 3. I aquest de 3 potser la ven a un altre més gran, que tampoc no és valoritzador final, i les ven a 3,5. I després aquest li ven a una fàbrica d'aquestes de recuperació de bateries, que tots sabem quines són, i li paguen a 4.
A vegades aquests moviments l'agència no els entén perquè no entenen el lliure comerç. De fet, en el decret de trasllats que s'està gestant, és com que ens posaven barreres i no volien que d'un centre de transferència un residu anés a un altre centre de transferència. Però no es donen compte que van contra el lliure mercat. I aleshores per això estem també aquí incidint en que això passi. Aquestes vies de valorització és una eina més que posen perquè es facin aquests passos previs. Al final tot és qüestió de mercat i si a mi valoritzar un residu m'és més car que potser portar-lo a incineració, jo no sóc una ONG, sóc una empresa i haig de tirar endavant. Es justifica d'alguna manera com pugueu. Si voleu ens demaneu ajuda i mirem cas per cas a veure com ho podem fer i tirarem. Així. Això és el que us hem dit abans. El T62 com a emmagatzematge només, ara estarà considerat l'R1303 i el D1501. 1301, 1302 només per RAES. I la resta seran R12, que seran separació, classificació o el que sigui. Però com a emmagatzematge només tindreu aquestes. Quan mireu el catàleg, sobretot, i veieu codi LER i la via de gestió, fiqueu, és que jo això no sé per què no ho han posat, però que ja els hi vam dir. La R12 tampoc no els hi costava tant de posar aquesta línia, però que ho tingueu clar que totes les vies de gestió contemplen la R12. Digues. Preparació per la reutilització. En el cas dels metalls. Sí, pot ser que ara mateix no et sé posar un exemple, però sobretot està plantejat. El RAES, una rentadora. Quan tu t'entra una rentadora de particular i tu en la teva autorització tens autoritzada la preparació per la reutilització, tens autoritzada una R04 per poder vendre de segona mà aquesta rentadora. És en aquest cas. De metalls. Hi ha casos, jo ara mateix no et sé posar cap exemple, però hi ha casos. Les vigues, los andamios. Los andamios, si a tu t'entra vestides, es diuen vestides en català, si t'entra un lot de vestides, tu tens autorització i dius aquestes vestides, en comptes de ficar-les al ferro, ve un constructor que jo conec i li neteja una miqueta les vestides i allò és metall de segona mà. Exacte. Heu de tenir en compte que quan esteu venent alguna cosa... Exacte. I quan esteu venent alguna cosa de segona mà, té un IVA. Això és molt important, sobretot, igual que les peces dels desballestadors que venen de segona mà que porten un IVA. Doncs això igual. En els casos de RAES ja està contemplat que un percentatge vagi a preparació per la reutilització, que es readaptin una mica, passin per un tècnic i llavors es tornin a vendre. Segons la normativa, exigeixen un percentatge de preparació per la reutilització. Molts de vosaltres que sou gestors que la preparació per la reutilització no us interessa, el que feu moltes vegades, que ja hi ha empreses que ho estan fent, és arribar a un conveni de col·laboració amb alguna entitat que sí que s'està dedicant a fer preparació per la reutilització i els hi apunten els objectius. M'he explicat? Tu ets un fragmentador de RAES, per exemple, perquè a tu el que t'interessa són els metalls que treus, però com que tu t'exigeixen un 5% de preparació per la reutilització, arribes a un conveni amb l'entitat que sigui. No sé, nosaltres tenim, per exemple, a Solidança com a associats, o a Trini Jove, o a Formació i Treball, hi ha moltes entitats d'aquestes que sí que fan i que tenen un mercat de segona mà. Pots arribar a un conveni de col·laboració amb ells i el que ells recullen que no els serveix de res, t'ho porten a tu i el que tu reculls que veus que pot tenir una segona vida, els hi portes amb ells. Això és el que està passant. Nosaltres aquí com a gremi no entrem, o sigui, això són acords que feu voluntaris entre vosaltres. Mira, també amb l'R0414 hi hauria, per exemple, els filtres d'oli, bateries, catalitzadors, trets de BCUs que es poden tornar a vendre. Hi hauria el tema dels RAES, material de manteniment industrial, que també es pot tornar a fer servir, una miqueta
Això. En aquesta guia et surten exemples per cada per cada operació que es pot fer, que són bastant aclaridores. Us aconsellem que us les mireu una miqueta perquè la veritat és que et treuen de molts dubtes. La Marta s'ha treballat aquí un Excel. Vols explicar-lo tu? No, explica tu. Aquí ho anirem fent per tots els codis, però més que res el que hem posat són els més típics perquè pugueu veure... Ai, sí, perquè pugueu veure que con l'adreça jo no... Para nada. El grup 17, que normalment feu servir, més que res perquè ho veieu, perquè aquí... Perdoneu. Aquí hi ha el codi LER, la descripció, el grup d'on hem tret aquesta codificació LER. Aquí són les operacions que hi havia a la primera guia, que va sortir l'any passat, i aquestes són la versió vigent. Aquí hi ha una miqueta de descripció en el cas que tingueu algun dubte, però de totes maneres sempre us podeu ficar aquí, això us ho passarem. Sempre us podreu ficar en alguna de les pestanyes i veureu aquesta descripció amb els exemples. Això al final és un resum de la guia adaptat als codis més usuals que feu vosaltres. Igual que us vam passar també un Excel amb les etiquetes dels residus més comuns, doncs això és més o menys el mateix. I teniu les pestanyetes, que aquests posa grups 17, 19 i 20, el grup Catany als BFUs, que són els 16, el grup Catany al dels RAEs, i després la descripció de les Ds i la descripció de les Rs. I aquí, en el grup 20, per exemple, a la primera pestanya, en aquest cas, per exemple, amb els banals, abans estaven el R0302, R0304, el R0401, R0406 s'han mantingut. Espera, perdoneu. Però també hem considerat el tema de la incineració i la resta d'abocador és el que ja hi era. Però perquè veieu les diferències, sobretot tingueu en compte que les vigents són les últimes. Això ho haurà de... Clar, perquè la R12 és comú a totes. O sigui, tu aquí, a banda de veure aquestes Rs... No t'apareixerà cap R12. No t'apareixerà mai cap R12. Que ja els hi vam preguntar que què els hi costava afegir-la, però bueno, són així. Hem de tenir clar que a part de totes aquestes d'aquí, la R12 apareix. Igual que... Sí. Igual que la fragmentació està contemplada pels metalls i tampoc t'apareixerà aquí. Però sí que hi és, perquè la R12 és comú per tots. Bé. Si quan fan la reenginyeria de gestors a tu t'envien un requeriment, t'envien una notificació i et diuen que on tenies la T62, que era la T62 era com una via que permetia fer moltes coses perquè era molt genèrica. On posava T62 ara et diuen que només pots fer les Rs 03 i 02, m'ho invento, i tu consideres que necessites la R13 o totes les altres, aleshores hauràs de fer-los una contestació. Si tu fins ara estaves autoritzat com a centre de transferència només i les Rs que estàs demanant són de valorització, és possible que canvi com a canvi no substancial o substancial, depenent. Per això us estem dient que... Per això us diem que esteu molt atents quan es facin aquests requeriments, perquè és el moment de demanar-ho. I en el cas que no us ho acceptin pel que sigui, i vosaltres considereu que sí, que ho heu estat fent sempre i que dintre de la vostra llicència ambiental ja apareixia aquesta opció, aviseu-nos, perquè llavors ho mirarem amb l'agència i intentarem fer una miqueta de pressió perquè us incloguin aquesta via d'operació. Espera. Ens ho dieu i ho reclamem, perquè hi ha moltes vegades... I 3, i 4, i 5. Hem desencallat temes que portaven encallats des del 2012. I el pitjor de tot és que tu has demanat una actualització de la teva llicència i fas les coses correctament, però la inspecció que et ve té la llicència anterior i moltes de les coses que estàs fent no les pots fer i aleshores et sancionen.
Doncs quan trobeu coses d'aquestes ens ho dieu i aleshores farem la pressió perquè es resolgui. No, era la mateixa cosa, perquè en cas de silenci, perquè us lleguen més o no respondre, No. el silenci era positiu? No, En aquest cas no. no. No, negatiu. Només en el cas de les notificacions prèvies, el silenci és positiu. Però abans de les notificacions no substancials, el silenci era positiu en 30 dies. Sí, doncs no, ara no. Tu que ets advocada... A nivell substancial, no. Si no contestaven al cap d'un mes ja el tenies de fer. Silenci positiu en 30 dies. Però No, revisió no. de llicència, modificació substancial, el silenci és negatiu. Necessites l'aprovació expressa. No. Sí. El què? Necessites l'aprovació per escrit de la modificació que hagis l'acceptació. sol·licitat. No substancial. Sí. Però jo he tingut inspeccions de l'agència i com que estava en modificació substancial i el pla de presentació es supera 30 dies, doncs ells mateixos han hagut d'acceptar inspeccions d'agència i el Departament de Qualitat Ambiental. En canvi, si la modificació és substancial o revisió d'autorització, aleshores el silenci administratiu és negatiu. També hem rebut casos de modificacions que estan, sol·licituds de modificació que estan encallades i han posat, davant una inspecció, han posat una sanció o una multa perquè s'ha fet, vull dir que potser t'has trobat a un inspector que Que al final que veia que hi ha una saturació, que tot és un procés molt llarg i ha fet una miqueta la vista grossa, però... El que passa, jo tinc algunes llicències encallades allà. Sí, doncs passeu-nos-les. Sí, quan us trobeu amb aquests casos, perquè nosaltres hem aconseguit desencallar. Perquè a vegades, quan tu truques a l'Ajuntament, a vegades no és l'Agència de Residus la que té encallat el tema, és l'Ajuntament. I ens ha passat amb algun ajuntament, no, és que el tècnic està de baixa per depressió fa 2 anys. I a mi què m'explica? És que s'ha O perdut sigui, és que a vostè li faré un contenciós administratiu. Clar, però aquí és on entrem. Clar, aquí és on entrem com a gremi de dir, a mi què m'està explicant? O sigui, jo li puc fer a vostè un contenciós administratiu perquè està fent prevaricació, perquè està fent-li un greuge amb un administrat i no pot ser, i aquesta empresa té no sé quanta gent treballant del poble. I aleshores t'asseguro que és un altre altalant, Desencallen. I la gent que estava de baixa, no sé per què, no sé si ha vingut aquest o ha vingut un altre, però algú ha agafat l'expedient. A vegades jo m'ha aplicat en algun cas que a l'Ajuntament hi han enviat becaris o gent de les pràctiques i en lloc de passar-ho que el Consell Comarcal faci l'informe ho han tastat així. I per cap de 2 anys escolteu què passa amb això? Doncs no, s'ha arxivat. O sigui, no s'ha donat resolució. Malauradament, malauradament aquí tenim la velocitat sempre del més lent i quan feu un projecte o alguna cosa que intervingui l'administració pública heu d'estar molt a sobre. També us recomanem que tot el que siguin projectes nous, primer parleu amb l'Agència de Residus de Catalunya. La veritat és que el Departament d'Autoritzacions és un departament que està molt obert sempre a rebre a tothom i abans de presentar un projecte, si teniu en ment molt clar alguna que voleu fer, parleu amb ells perquè us diran en quina línia podeu anar i tot us anirà molt més fàcil. Jo insisteixo que com a llança a favor de l'agència és per a mi ser molt més als ajuntaments. Sí, és cert. Aquí fem com a llança a favor de l'agència. Sí. Nosaltres hem intentat fer moltes campanyes amb la Federació de Municipis, l'Associació de Municipis i tal, i clar, al final et reuneixes amb els responsables d'aquestes organitzacions que després ho trameten als ajuntaments, però els ajuntaments, ja ho sabeu, hi ha de tot tipus i l'alcalde o l'alcaldessa al final tenen Ens passa amb el tema dels il·legals. Per exemple, és una lluita que és molt frustrant, perquè tu vas i li dius a un ajuntament, escolti, però és que vostè té aquesta activitat que és una activitat de gestió de residus il·legal. Clar, però és que m'està donant feina a 12 persones del poble, un poble de 200 habitants. Bueno, però, i la planta del gestor legal, que té 25 i haurà de tancar per culpa d'aquests 12, què en fem? Vull dir que és complicat, però bueno, sempre que podem intentem batallar-ho. Vaig al... Sí. Bueno, tot això us ho passarem, tant la presentació com els Excel, i a poc ho anirem ampliant i a mesura que hi hagi modificacions, doncs també. Tal com ens han dit que la guia que hi ha amb les vies d'operació és una guia viva, que si hi ha algun problema
també ho intentaran estudiar i incloure-ho o no incloure-ho, doncs nosaltres també farem el mateix. Vale? Bueno, això és el que havíem dit abans de l'SDR. No sé si heu tingut cap dubte. Només que tingueu en compte aquesta data, perquè segurament haureu de mirar-vos abans quines operacions fareu o farà el destí final d'aquest residu. Vale. Llavors, això és el que us comentàvem, que al considerar que és una guia viva, el que han fet és no tancar portes a res. Han creat una comissió avaluadora, i si teniu algun codi alert que dieu no, jo no li faig cap d'aquestes operacions, sinó que li faig aquesta perquè ho considero més adient. S'haurà de presentar un projecte a aquesta comissió, entrar-lo i ells us hauran de donar la resposta. En el cas que sigui positiva, doncs ho inclouran. En el cas que sigui negativa, encara no heu acabat tot el procés perquè podeu tornar a reclamar. És allò que diuen el procediment contradictori. I llavors us donaran una altra resposta, tornaran a estudiar-ho, suposo que us demanaran més informació per tornar a avaluar i us donaran una resposta tant positiva com negativa. En aquest cas el silenci administratiu no és positiu tampoc. I això són les taules d'equivalències, que és el que us ha ensenyat la Vicky abans, perquè ho tingueu una miqueta en compte, però que sapigueu que el que és important és el catàleg que teniu darrere, que hi ha tots els codis LER amb totes les prioritats i totes les vies d'operació que estan considerades segons l'agència. Sí, us vam enviar la circular, però no us preocupeu perquè tots els que heu assistit us tornarem a enviar tota la informació. Ara, nosaltres, aquí, quan pleguem, us enviem, com que us veu apuntar i tenim el vostre correu, si algun de vosaltres aquí no veu deixar el correu, perquè a vegades ens deixeu a l'info i us interessa, us quedeu ara i ens doneu el correu i us ho apuntarem. Us enviarem el link d'on us podeu descarregar el PDF de la llista del catàleg. Us enviarem aquesta presentació també i l'Excel aquest que ha fet la Marta, amb totes les d'allò. No sé si teniu cap dubte, voleu que entrem en detall amb algun codi, amb alguna operació... Ha quedat tot molt clar. Sí, no? Clar, ho heu de mirar, ho heu de mirar. Clar. Això... Sí, això són les taules d'equivalències. Llavors, ja està, és que això és el mateix, és més de lo mismo, les R's. Només que tingueu en compte que tots els codis que gestioneu, que mireu que encara continua vigent l'operació. Seria bo que us ho miréssiu abans que arribi el 12 de març i llavors hagueu de modificar corrents, perquè després serà més complicat. Amb emmagatzematge sí, és la diferència. Han inclòs més vies d'incineració, també, han fet alguns canvis. La veritat és que quan ho veieu, al comparatiu, sí que hi ha coses que han canviat. De fet, Que ràpido, ¿no? Era eso. Pim-pam, A tia. 5. Clar, és que... I aprofitant, voleu que fem algun repàs d'algú de l'SDR, per exemple? Voleu que fem algun repàs d'algú de l'SDR? El JRR telemàtic no es poden fer. I el JRR és un document que té tendència a la desaparició. Via d'extinció. Amb un albarà que contingui la informació que demanava el Real Decret 180/2015. Sí. Home, l'albarà sí, l'albarà és el nostre, que és gratis. El que no és gratis és l'administratiu que tens que tenir allà picant. Això ja no. Judit. Sí, sí. Sí. Quan la vegada que firmat el notificant, no tens que firmar tu, que si has de canviar la matrícula, no tens que estigui firmat el
Això està igual. El que sí que us podem avançar... Ja. No. Tu planifiques una feina per d'aquí 2 dies i no saps si era la matrícula tal o la matrícula tal. Però ells consideren que si algú ha signat ja, no es pot modificar res d'aquell full. De moment no. De moment no. Una de les coses... De moment no... Una de les coses que sí que us podem avançar és que a partir del 12 de març hi haurà una actualització del full de seguiment itinerant. Perdoneu, perquè crec que no ho heu escoltat i això és important. Vindrà una actualització del full de seguiment itinerant. Ara hi ha alguns agents i negociants que no poden accedir a aquest full de seguiment itinerant. I a partir d'aquesta actualització del 12 de març ens han dit que sí que estarà disponible, tant per agents i negociants, i diuen que és... Sí, i diuen que serà molt més... serà simplificada, ja veurem, perquè no ens l'han ensenyat. Vull dir que és sorpresa, però hem d'estar pendents, d'acord? Està previst que es pugui importar una ruta sencera i no tenir que fer viatge en el itinerant? Bueno, és que un full de seguiment itinerant, o sigui, és el de la ruta. Sí, però no pots introduir-ho important-ho del teu RP ara. Tens una ruta preparada. Ah, ja t'entenc. En teoria, el camí és que el full de seguiment itinerant estigui web service... Això van aturar, crec, Clar, bueno, és que bueno, a veure, és que la llei, el que deia, aquella llei que deia que a partir del 2 d'octubre tot havia de ser telemàtic, una de les eines que nosaltres vam fer servir per dir que no podia ser, era que tota aquesta normativa en l'article 6 el que diu és que tota la documentació que l'administració pública exigeix ha de tenir sistemes d'enllaç amb els sistemes de gestió nostres. I el full de seguiment itinerant no els hi té. L'actualització aquesta no està prevista encara? En teoria sí, però veurem com es materialitza. Ens l'han venut molt bé, però no hem vist res. No hem vist Vull dir que res. fins que no la pengin no sabrem. La noció de poder ficar el NIF en tot el coll de producció. És una cosa que venim exigint fa molt de temps. Que continua tenint clients que no tenen coll de producció. Ni els volen tenir, clar. No volen treure. Clar. Llavors, ficar el NIF i directament l'agència que vagi a... Bueno, això és el que nosaltres els hi proposàvem. Clar, és que a mi el que m'està dient, fer-ho fa bé. Si vols, per portes la paralla, i si no, doncs ja la vam llogar. Clar. Sí. Sí. No, perquè el NIM és estatal i li han de donar a nivell És un estatal. procés llarg, li arribarà, però... A l'hora que tu fas, si no fas telemàtic un DI, Ja. Però això li arribarà. Trigarà més o menys, però li arribarà. Deies de justificant de recepció amb les tantes gestores que els hi entren bateries. Espera, perdona. El justificant de recepció de residus té tendència a desaparèixer. Aleshores, el gestor que recepcioneu bateries, que ara, com que és un residu perillós, esteu donant aquest justificant de recepció, haureu de donar un àlbara privat, És un DI. o un DI, Encara està vigent el 93. sí, Està vigent, però ell ja... en paper, però és només en paper. Tu telemàticament no pots fer un justificant de recepció. Sí. De fet, nosaltres tenim per escrit, si ell comença a fer un DI, nosaltres tenim per escrit de l'agència que ens han dit que el justificant de recepció des del Real Decret 180/2015 ha deixat de funcionar perquè es substitueix per un DI. Vull dir que ho tingueu en compte, perquè si en algun moment us ve un inspector i us diu escolta'm, no estàs fent justificant de recepció per això, aviseu-nos perquè nosaltres ho tenim per escrit. Pels que demanen justificació de recepció de residus, pel JRR. És que el decret 93 continua vigent parcialment Clar. i queden 415 allà. Clar. I precisament una d'elles és la part del comerç. Nosaltres també ens Clar, el que passa és que el justificant de recepció de residus val 1,20 € Correcte. i el DI és gratuït.
Aleshores, tots aquells que tingueu justificant de recepció de residus físicament ara, els podeu seguir fent fins que els acabeu. Un cop els acabeu, podeu fer el DI. I el DI sí que el podeu fer tant telemàtic com en paper. Perquè tenim un correu de l'Agència de Residus que ens diu que el DI és vàlid. També, però el full de seguiment val 4,80 €. Mira, la resposta... Perdona. La seva resposta és: cal tenir en compte que ja en el seu dia es va adaptar al Real Decret 180/2015 S en bateries, residus perillosos, calia fer una NP. D'altra banda, si el canvi és que s'ha de fer DI en lloc... DI en comptes de JRR, perquè aquest canvi ja s'ha aplicat a l'SDR, diu també en aquest cas el canvi és degut al Real Decret 180/2015 i és a favor del productor, ja que en aquest cas és un document que és gratuït. Però hem de tenir en compte una cosa, Marta, jo veig una cosa. Potser soc de la que estic equivocada, però és que jo veig que el 180 és pel trasllat, i el 93 és per documentar la residu. O sigui, quan estem parlant de que la bateria entra a casa nostra, jo soy gestor, compro en puerta, aquella bateria no està contemplada dins del 180, perquè el que me la transporta no és un transport personal. Entenem... Sí. Clar, jo aquí entenc que és l'aplicació 93. Clar, però el DI, al final, o sigui, el 180 sí que és cert que tall els trasllats, però també detalla molt concretament què és per cada document. Un DI és un document d'identificació del residu, per tant, l'identifica en el trànsit, però també in situ, en la planta. I si tenim un mail del director de l'àrea d'informació i comunicació de l'agència que ens avala que el DI és perfectament substituïble pel JRR, tireu milles amb això. Home, i si necessites... Clar. Jo els he dit als meus clients que no, que és d'aplicació 93. Sí, nosaltres també ho consideràvem així, però si et fixes ha desaparegut i quan busques documentació necessària... Sí, i en cas de problema, un recolzament per part... Pels que ara esteu fent el justificant de recepció de residus, us serviria el DI? Anem a mirar-ho. Anem a mirar-ho... Clar, anem... Aquí. Fusta. Clar, deia de menys de 1.000 quilos. Que ja ho tinc aquí. Sí? Posem un productor no industrial, ¿vale? I el residu de la fusta quin seria? 17, posa-li. 17. Ai. No sé si aquest serà el més restrictiu. Posa-li... Val, què posem? Menys de 1.000. 0,9. 0,5. Individual. Mira. Ho veus, no? És aquest el codi amb el que el treus? Vale, el 20, grup 20 de municipal. Sí, bueno, però per si un cas, perquè com de vegades hi ha aquestes diferències amb l'SDR, anem a assegurar-nos, vale? Has dit, perdona? 138. Igual. Posa l'eliminació, a veure què et surt. Clar, quan tu el portes a eliminació, sí que et demana la notificació prèvia i el DI, que és el d'eliminació. Però si és valorització... Menys de 1.000 quilos ja no existeix el justificant de recepció.